estem esperant a que vingui l'alcalde de Pineda de Mar, el conseller d'Ensenyament i el vicepresident de Catalunya per inaugurar aquest centre, i en una estona veurem aquesta placa i vindran més directors d'uns altres centres i més personalitats. Aquí rebrem els visitants que entraran per aquesta porta, observaran totes les aules de la planta baixa, després pujaran a la planta de dalt. Com veieu, ja està arribant tot l'equip directiu, els d'ensenyament, d'altres instituts, altres col·legis. Estem esperant ara el vicepresident de la Generalitat, el conseller i el Xavier Amor, l'alcalde de Pineda de Mar.